feliç fi d'any 2007. Alguns em direu, com és que estàs tan content si el 2007 ha sigut una puta merda? Sexe que ens ha tallat la llum 3 dies a Barcelona. Talls intermitents d'electricitat cada 2x3. Cap disculpa. Cap compensació econòmica decent. El Montilla que s'ho mira. Els trens de Rodalies que anaven pitjor que de costum, que ja és dir. Els trens de Rodalies tallats un mes. Ens van fer un forat injectant ciment a un túnel de la Generalitat que està allà encara sense funcionar. Els aeroports com sempre un desastre, quan no estan de vaga no va res. I a sobre el vídeo de la manifestació de l'1 de desembre, que va ser un superèxit, no ho van donar per la TV3. Uah, censura, això ja sembla Telemadrid. I em direu, per què estàs tan content? Però estic tan content perquè avui he trobat algunes de les coses que estava buscant. Sí, més Coca-Cola. Sí, teníem la cola de refresca, pues ara he trobat la cola d'Alter Cola, la cola lliure, que també del sexe. O sigui que, em disculpareu, però... I estic content també per un altre motiu, i és que he trobat el whisky del nostre rei, el whisky Jaume I. Aquest whisky el fan a Escòcia i ens el porten a Catalunya. A més, és boníssim, des d'aquí no veureu l'etiqueta, a veure si us puc posar una foto, però ja surt el mapa dels països catalans i diu de salses a guardamar i de fraga a maó. Brutal. Whisky Jaume I, el nostre rei. Recordar per tornar a vèncer. Fet a Escòcia, nació germana. Blend de Lux. Jaume I, el nostre rei. És un whisky anyec mesclat amb malta de gran qualitat. Hi havia una època en què la nació catalana era políticament lliure, econòmicament rica, Hi havia una època en què la nació catalana era políticament lliure, econòmicament rica, lingüísticament plena i ideològicament creadora. Que el record de les gestes que va protagonitzar el nostre rei Jaume I ens serveixin per enfortir la moral i el caràcter dels catalans. Catalunya ha de retornar a la seva època d'esplendor i així poder contribuir a formar l'Europa moderna del segle XXI. El whisky de la nació catalana. Ué! Així que em vaig a prendre, amb el vostre permís. Uah! Jo no bec alcohol, però qui li pot dir que no a Jaume I? Un es prendrà un xupito, però és que aquest whisky es mereix un vas més gran. Sí, senyor. Fet a Escòcia! Ai, quina fa olor! Quina bona olor! La hòstia, que jo no bec! Com li pega, tu! Com té que ser! Com un rei! Salut! La nostra llengua és el nostre transport. Quan la teua veu m'acompanya, el poc m'importa el mar que compartíem. Has fet un pont amb mots que em fa sentir. Resulta que, com ve d'Escòcia, els molts putes espanyols obliguen a posar un paperet aquí, no hi és perquè l'he estripat el primer que he fet, que diu Espanya. Doncs ja ho sabeu, si compreu whisky d'aquest, el primer que heu de fer és el paperet que ho posa aquí, pum, i a la brossa. És que fins i tot el tap és maco. Alter Cola, Lot,
tinc més productes. Alter Cola, tamany familiar. I cervesa, cap dona. I de diferents sabors, amb l'escut de Catalunya. Aquestes les fan a la Catalunya Nord. Yeah! Ui, ui, ui. Veieu? I vaig dir catalana en francès i en català. Bière blanche, cervesa blanca. Bière blonde, cervesa rosa. Bière blonde, cervesa rosa. Bière speciale, cervesa especial. Bière ombre, cervesa ambrada. Bière blonde, cervesa rosa. Veieu? Els taps són de colors. No he pogut trobar el cava 2014, però ja caurà, ja. D'aquí 20 anys ens preguntaran, els joves de llavors ens preguntaran: explica'm com va ser quan vosaltres vau aconseguir la independència. I nosaltres somriurem. Doncs sí, jo crec que ara no ho sabem, però que tot el que està passant són moments històrics. La manifestació de l'1 de desembre, el partit de Catalunya Euskal Herria, tot el que estem vivint, la censura de per part del PSC cap a TV3 o l'Avui, tot això jo crec que forma part de la història imparable del canvi cap a la nostra independència i dels records que tindrem quan més endavant ho recordem i expliquem als joves. Sí, sí. Salut. Des d'Anglaterra, feliç any 2008.